Sisplau, dos estrelles. Dos estrelles, de canya, de Sant Miquel, o què? Sant Miquel? De Sant Miquel. Dos canyes de Sant Miquel. I un pollastre. Vale, marxando. Què li cal presentació, aquest home, en aquesta casa? No ho sé. Jo no vos presento jo. Està fet a mida. Vinga, va. Tens a mida i arranca. Arranca, va. Va. Jo me'n recordo d'un... Sense passat, eh? Avui parlaré més ell que tu. Em recordo d'un mític, ja sabeu que jo... quan feia aquestes coses de la política. Que l'havia de presentar a una persona que llavors havia dit l'alcalde del poble, el feia el mític. I vaig dir, presenta-ho tu. I l'alcalde aquell, no diré el nom perquè és fatal, va dir, us vull presentar un impresentable. Un impresentable no entran reventors. I llavors ho vaig intentar arreglar i vaig dir, volia dir que és una persona que no necessita presentació. L'Anton Maria, que els que el coneixem des de tota la vida sabem que es diu Anton Maria, però tothom ho coneix com Ramon. Coses estranyes, però els que el coneixem de tota la vida doncs sempre li han dit o Antoni o Anton. És una mica l'ànima mater d'aquest rockle i per tant segur que ens explica coses fantàstiques. Aquest impresentable, perquè no necessita presentació. Molt bé! Que... L'impresentable es pensava també, no? Molt bé. Bueno. Diu, soc l'Anton Maria Culleré i Sesplugues, l'antic propietari d'aquesta taverna. Després de molts i molts esforços i suors, ja puc dir que he vist el cuento. Veníem d'un poble petit de Xecà, que antigament pertanyia a la comarca de la Segarra. Dic antigament perquè avui en dia amb el cuento de les comarques ara és Urgell, però és el començament de la Segarra que es diu Belianes. Actualment pertany a la comarca de l'Urgell. Recordo molta pols i poca aigua. Precarietat en tot i han passat fent de pagesos de carro i mula. Eren dies allí, crec que tot amb 13 anys o 14 d'estar allí, no es veia per venir. Pobles de secà, que no caia ni una gota d'aigua per en cap puesto, i els pares van decidir, aquí no tenim solució. Hem d'agafar i desaparèixer. Van baixar des de Belianes tota la família Culleré i Sesplugues. Eren pagesos de Socarrel. Des d'un principi es van apuntar tots a aquest nou projecte. Tota la família, els tres germans que llavors érem, després n'hi va néixer un altre aquí, tots ens van posar a treballar aquí a la botiga. Vam continuar aquest negoci que ja teníem uns parents, cosins de la família Sesplugues, per la part de la mare, que a vegades aquestes ja varen aquesta gent ja varen agafar aquest negoci d'uns altres parents, o sigui que hi havia de dues generacions enrere. I així, dues i tres generacions. Segons fonts properes, abans i durant la guerra del Generalíssimo, en aquesta casa hi va viure una família molt vinculada a aquesta ciutat, la família Ferreny Martí. Crec que en un principi van començar amb una tocineria. Hi havia una tocineria a dalt amb botiga i rebotiga que matàvem el tocino allà, la rebotiga. Que en un sol... Diuen, els que encara hi viuen, diuen que en un sol dia van arribar a vendre 10 cèntims de botifarra negra. 10 cèntims! I ara va ser una cosa extraordinària. Van fer tindre un gran èxit amb 10 cèntims de botifarra. La família Ferreny va tenir quatre fills, l'Enriqueta, la Pilar, la Júlia i l'Enric. Famós mestre i pedagog,
de la nostra ciutat, que es va casar amb la senyora Dolors Sistac, també pedagoga i gran escriptora. Sistac, l'Enric Ferreny, va treballar aquí. Era sacinero. No se'n diu així? Tocinaire. Tocinaire. I un amic aquí, que el Garrofé, que el coneixes, el Garrofé, el Marc Garrofé. Sí, però jo sempre li deia Tocinaire, s'emprenyava molt quan li deia Tocinaire. Però bueno, no arriba, no hi arriba, però s'emprenyava molt quan li deia Tocinaire. En un principi els nostres clients eren pagesos que venien a Lleida a comprar tot el necessari i arribaven els inagraïts que estaven baix a la Rambla. Aquest dia el Banc Sabadell, allò eren els inagraïts. Pel matí baixaven tota la gent a comprar i posaven per aquí, molt pagès. I per la tarda els clients eren els ferroviaris que feien la ruta del Xato i el Mus. Aquí se jugava bé a la tarda, doncs, aquell joc que es diu Mus, de molt del nord. Molt del nord, i tots els ferroviaris, o molta, feien una ruta. Agafaven i anaven des de... Ho començaven aquí, o des de baix a la Casa Martí davant de la catedral, i anaven pujant, el Martí, el Vidal, el Sambi, el Miquel a la plaça Sant Joan, feien un recorrido i cada dia doncs, anaven fent els xatos. Quan arribaven aquí baix, o quan arribaven allà baix, no sé què passava, però bueno. Per això dia tras dia, doncs, a la tarda doncs, venia tota aquesta gent i bueno, doncs, a dalt allà hi havia quatre taules i jugaven al Mus, que no sabia mai el que era. En aquell temps això era una bodega. Hi havia granel, grans botes, sifons, gaseoses, licors a granel, anissos, conyacs, escarxats, tots els productes d'una de les destileries de Lleida, molt bona, licor és mor, uns licors magnífics, uns grans licors. I bueno, doncs, tot això era sempre a granel. 4 litres de conyac, 4 litres d'anís, o així, tothom se veria molt licor a granel. I el meu germà i jo vàrem canviar el model de negoci. Es van decidir a muntar una gran i magnífica cafeteria, el primer, amb un gran èxit entre la joventut d'aquells tempos. I aquí ja viene, aquí ja hi podem, ja hi podem entrar tots aquí, ja hi podem entrar tots aquí, eh? Perquè sigui pel que sigui, me suposo que pel caràcter que tots que teníem, ma germà i jo, pues, érem molt oberts i tothom apareixia per aquí, tothom això era un nova mas, com aquell que diu. Amb gran èxit entre la joventut i aquests temps. Van tenir molta sort. El Josep Maria, aleshores, o l'altre germà, va entrar en banca, i jo vaig proposar un altre canvi, el que actualment s'anomena catering, prats preparats per endur-se. Tres o quatre canvis vam fer aquí, amb aquests 50 llargs anys, vam fer tres o quatre canvis profuns. Com sempre, a tot arreu passa, hi ha moments més bons i moments més difícils. Però en general, si se sap treballar i aprofitar aquests bons moments, se'n surt. Es pot tirar endavant. Soc optimista per naturalesa. Recordo que en moments difícils varen ser quan es va decidir canviar la fisonomia d'aquests carrers. Abans tot això eren empedrats. Tots els carrers, les de Sant Joan, tots els carrers eren empedrats. I van dir, això a fora, claro, tot allò a damunt de tot, pues la gent aquí transitaven com podien, perquè tot aixecat, volien posar les rajoles que hi ha avui en dia o així, però hi havia unes aceres fora i tot. Allò va costar molt. Allò va costar moltes suors allí.
la costava aguantar allí, va ser fort. I ja tens enrere, això no ho hem vist, eh? Però aquí al costat mateix, al final d'aquesta casa, hi havia un carreret, un carrer molt estret, que veus de carrets. I a l'altre cantó, o al final d'aquest petit carrer, no, aquí mateix, no allà baix al darrere, aquí al darrere mateix, hi havia un... A dintre, compte una cosa. Aquí al darrere hi havia, per això se'n diu Baixada de la Trinitat, un convent de trinitaris. Per això se'n diu carrer Baixada de la Trinitat. I aquí al darrere hi havia un convent de trinitaris. I a l'altre costat del Clot de les Monges hi havia un convent de monges. Hem fet molts canvis aquí. Si hem fet, entre Lleida mateix, de 50 a 60 anys enrere, ja no poso les perifèries o les fora, no? Dintre de tots els carrers, ni les botigues no són les mateixes. Tots els carrers i tot això s'ha anat transformant en un temps que jo considero que no és massa llarg en comparació de temps a... Jo considero que no és massa llarg, me sembla que abans se tardava més en canviar, i aquí entra una cosa i una altra, s'ha canviat tota la fisonomia dintre de l'eix de Lleida, s'ha canviat molt. I a part, ja dic també, abans hi havia aquí molta tradició, per exemple, tradició, el carrer Major tot eren botigues de roba, el carrer El Carme eren les sabates. El carrer de dalt era una altra cosa. Sí. El majorista del barri de tota la vida. Però el detall també ve neix. Sí, però el majorista del barri de tota la vida, que m'han parlat d'ell, era el Merola. Mm-hmm. El Merola estava al carrer Paer Rufers. Bo i barat. I va callar magnífic. Això t'ho volia preguntar, veus? Per això volia anar a escriure-ho. Jo l'altre dia sempre he quedat a mi una cosa a la butxaca, però segur que tu em dius una cosa que ara s'ha inventat, que és el consum de proximitat, que aquí han tornat, però clar, és una cosa fantàstica. Tu i jo ho fèiem. Rara amb el calçat. Per exemple, la llangonissa, que era la Rufier. Sí. Tu l'has comprat. Rufier, també hi havia Rufier. Rufier, no és igual. Sí, proximitat. O tot si no queda, l'havien pelat. Opa, on t'havien d'anar a buscar? O tot si no l'havien pelat 200 metres que havien fet aquí. Quan arribava la Setmana Santa, els espinacs, qui te'ls portava? O pagès aquell de Campon, que tu també te'ls vaig portar. Vaig dir, tu això sí que era comerç de proximitat, no hi ha més ni coses sanitàries, ni... No. Els que els portava, la senyora Maria. Frescos del cas. I la Carla anàvem a comprar a la senyora Lola. Exacte. Hola, el carrer Madalena, el començament del carrer Madalena. O a l'Esperança. L'Esperança estava davant de la nostra casa. No el recordo de... L'Esperança. A la Lola hi anàvem molt. I aquí... I l'única cosa, no, però jo anava per lo del Perolac, l'única cosa que compràvem de fora, que guai que se venia de fora, eren les arengades per fer les coses de la carta, que eren uns cascos grans que eren... Sí, uns cascos com aquesta taula d'arrencades. Però quan suposat, quan suposat. Jo crec que hauries de fer referència una mica amb el senyor Ramon que havia aquí en aquesta casa. Que és el teu pare. Que, bueno, abans de que doncs tu i el Josep Maria vau estar al capdavant d'aquí, doncs el papa sempre es posava aquí a la punteta i feia de pare confessor. Sí, feia de pare confessor, que tots venien a confessar i no sé què, però li venien a confessar. Sí, també és veritat això. Que, bueno, nosaltres treballàvem per dintre el papa. Perquè hi havia la residència aquesta de les noies, ho has dit això, no? No. I tots festejant amb aquestes noies que estaven aquí. No. A Santa Madrona, que sí. Hi havia el pare que se feia un cafè. Se feia un cafè de descafeïnat. De... un sobre, no? Del descafé. I... Que. I diria un va.
el cafè no se'l prenia. No passava tota la tarda remenant-lo el cafè. Vinga, ara era, home. Que tenia molta fisiologia de la vida. Tenia molta fisiologia. I amb un cop de vista te deia, vigila'l o no cal, deixa'l estar que aquest va bé. Amb un cop de vista, ei, vigila que aquest tio, aquest tio no va bé per la vida. A més, vigila que aquest tio te la fotrà. No, aquest tio te la fotrà. I prou, al cap d'un rato de per allí, i més que desaparegut un tall de bacallà de per allí, o hi havia desaparegut una magdalena. Una croqueta. Una croqueta, ja havia desaparegut. Mica, on era? Li fotia el cuat. Jo el que volia, el que havia començat dient, que sigui pel caràcter, sigui perquè ho vam saber muntar, hi havia allò de la típica màquina de discos, que havies de tirar un duro, una pela o dos peles, però teníem els discos últims. Teníem els discos últims. I la feinada era teua a posar el teu disco, perquè havies de fer cua. Sí, sí, sí. Havies de fer cua. Com es aconseguíeu els discos? Home, a l'Orley. A l'Orley i al Guarro. Bueno, ella i jo és el que estava pel frente. Quan us vau casar, home, la vas a xupar aquí. Quan us vau casar, no, que llavors era prenente. Ah, perdó, era preneta perquè la Maria... Ah, que m'aixeco i foto el camp. Per la Messi, per la Maria... No, home, vale. No, jo el que vull dir a dir, que després em dic, vam fer el canvi. Llavors va ser ella i jo els que vam tirar davant, perquè mentrestant doncs hi havia el Josep Maria, hi havia els pares, i tots hi estàvem, però llavors al fer el canvi aquest, els menjars, tia, la mama va vindre molt temps encara, però el papa buscar-lo. O és que cap al poble el pagès i el cafè fer la botifarra. Res, el papa no el busquessis. Però després ella i jo són els que vam tirar molt, que va costar, eh? Va costar, eh? Perquè era un temps que tot això, la idea que jo tenia de càtering, no se sabia el que era. Ningú sabia del que anàvem a fer allí. Ningú sabia allò com havia de funcionar i què hauria allí. I si la gent ho acceptaria, perquè va ser un canvi completament, nou completament. No sabies de què, com t'aniria. Tenies una mica la idea que com que ja tenies una mica de nom i venta de pollastre, pensaves, això serà el trampolí, diríem, no? I així va ser. Després vas anar posant coses. En canvi, jo vaig intentar, no va tirar massa i costava molts cèntims. Fer una espècie de delicatessa, coses basades i tal i qual, però allò costava molts cèntims i la gent no s'hi costava d'entrar. Jo sempre he cregut que a Lleida, no es pot posar massa coses. Fora dels caragols i el pa amb tomata, a Lleida no hi busquis res. No hi busquis res. Tot lo... I pel que estic veient, i ho han comentat amb d'altres del gremi, Lleida s'han posat de restaurants guapos, xulos i tal i qual, peixos per aquí, d'allò per allà, res. Res, tota terra. Caragols i pa amb tomata, però a les afores, eh? No a dintre. A dintre, el plat de sopa i la brasa. Després també, pues, dintre, tornant a dintre dels carrers, jo a Aïnyat, des del Clot de les Monges, que és l'altre carrer cap aquí, allà hi havia les flors, el racó de les flors, allà fins a la plaça Sant Joan, per sota, fins a la plaça Sant Joan, i abans que es fes la plaça, que les fonsessin. I allò, jo ja no em vaig atrevir més, ja estava acollonit, vaig tirar enrere. Però allò donava dalt al castell. I després també hi havia molta... L'altre dia diu que vas nombrar, també hi havia molta juerga aquí, com sempre, el Marquès del Pota, el Calçoner, el Pubill, el Parrano, s'armava molt sarau, s'armava per aquí amb tota aquesta gent. De compte, el Calçoner,
que era un de vells, diríem, que potser no era gitano el calçó, eh? No era gitano, no era calçó que és tu. Però estava sempre, estava junt amb ells. Jo aquí a la botiga, aquí potser, bueno, ja... Ell trajat sempre, un sombreret, trajat sempre, senyor. I portava amb un cordill, un tros de bacallà per davant de l'americana. I bacallà sec, una tina de bacallà sec aquí davant. I venia, cum, bang, pam, rac, cum, rac. Per veure més una tira d'atura de bacallà aquí per anar bevent. Sí. Però jo el que vaig tindre aquí, vaig tindre molta vigilància jo aquí dintre. A part de la comissaria d'aquí baix, a part... el que feia de carter de la seu a Lleida, carter militar, o carter un xaval, cada any, pues, la Quinta Nova, pues, un altre carter. Sempre baixava a dintre, aquí dintre, hi havia tabaco. Sí. Hi havia tabaco. Aquí, aquest carreró que tira cap dalt, que no té sortida. No, no, l'altre més amunt. L'altre més amunt, que no té sortida, un carrer més estret. Sí, vale, vale. Hi havia una discoteca. Sí. Ah, Casa Blanca. Més cap aquí, vale. També. Però era magnífica aquella discoteca. Per baix, al sota, eh? Un laberint, cap baix. No, perquè sempre estava tan fosc. Molt fos, i cap baix, hi havia molts, i cadascú tenia una especialitat. Cadascú tenia, aquí fotien uns pinxos magnífics. L'oficina fotia uns bocates de pulpo així, i pebrons vermell, i verd. Cadascú posava, tenia una especialitat, poc més o menys. Anaves allà baix al Sambi, que aquí al damunt del Vidal, el Vidal. Eh? Fraga. Bueno, vale, aquí al damunt. Sí, allà al damunt. També tenia la seva especialitat, que aquest tio disfrutava molt. Tenia molta manya, aquest tio. Tio gros. Tenia gràcia amb menudillos i cosetes així. Tenia uns pinxos de menudillos i tal allí. El tio es fotia, perquè a més a ell li agradava molt. Se fotia allí les botes, però bé, cada dia. La seva dona cada dia. I el Vidal també. Sí, el Vidal també. I després els diumenges a la tarda, quan anàvem al cantar... A menjar els caragols d'aquells. Caragols punxents. Bueno, punxents no. Però doneu-vos compte que amb 50 anys, doncs això estem parlant de 50, 60, ha canviat molt tot, eh? Molt tot, ha canviat molt ràpidament tot, per a mi. Les coses... Abans les coses duraven més. Les cases, fotien unes cases i tal. Tota la vida estaven allí, el pare, el fill, l'altre fill, l'altre, l'altre, anaven a entrar. Ara pim-pam al carrer, tu. Pots estar content perquè tens drets. Vale. No els he nombrat, ni que condena. Bé, que condena. Pues hi són, eh? Bé, ha estat i estic molt orgullós i tres generacions de la família Culleret. Culleret s'Esplugues, Culleret Jové, era jo, i actualment Pac Culleret. I el que vingui. Vale? Molt bé.
Ah, bueno, vamos.